Benvinguts al Minut de la Terra. Com que la majoria de plantes estan arrelades, no poden reproduir-se atraient altres membres de la seva espècie, i en comptes d'això, confien en forces externes per transportar el pol·len. Una de les flors més estranyes de la natura, per exemple, és la Rafflesia arnoldi, que fa olor de carn podrida per atreure les mosques. Els grocs vibrants i els blaus de certes flors coincideixen amb les parts de l'espectre de color on la visió d'una abella és més sensible, i moltes ofereixen plataformes d'aterrissatge amb marques ultravioletes on els pol·linitzadors poden descansar mentre agafen nèctar i pol·len. Com que les abelles tenen un excel·lent sentit de l'olfacte, aquestes flors també expulsen un perfum tentador per atreure-les. Els colibrís, per altra banda, tenen un pèssim sentit de l'olfacte, però una excel·lent memòria per les fonts d'alimentació. Així que les flors els mantenen enganxats, generant un subministrament constant de nèctar dolç, que emmagatzemen en tubs profunds per assegurar-se que agafin pol·len amb cada visita. I els colors d'aquestes flors mantenen el nèctar segur de les abelles, que no distingeixen gairebé el vermell, perquè si no podrien endur-se el nèctar sense escampar el pol·len. També hi ha flors que floreixen de nit, ensenyant pètals blancs i brillants i olors potents per atreure les papallones i els ratpenats en la foscor. I encara d'altres que creixen a prop del terra i desprenen unes olors per atreure els pol·linitzadors rosegadors. O inclús algunes que prescindeixen dels animals completament, fent que en canvi que el vent i l'aigua escampin el seu pol·len pel món. Moltes plantes tenen múltiples pol·linitzadors, i la majoria de pol·linitzadors tendeixen a més d'un tipus de planta, però l'objectiu evolutiu és maximitzar el seu potencial de pol·linització, i com a resultat, les seves flors insinuen qui o què mou la major part del seu pol·len. Perquè neixin noves plantes, calen abelles i ocellets, i a vegades mosques carronyeres. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.